La Rambla del Poblenou és un lloc ideal per passejar i fer-hi vida de barri. Va des de la Gran Via de les Corts Catalanes i arriba fins al davant de la platja del Bogatell. Fins aquí arribava el barri de barraques de Somorrostro, que va desaparèixer als anys 60. I va ser al 92 que es va crear aquesta platja a motiu de la remodelació urbanística del litoral barceloní arran dels Jocs Olímpics. Avui farem un passeig pel camí particular d'una actriu que va néixer a Sabadell, però que fa 4 anys que viu a Poblenou. Baixar passejant des de la Rambla fins al mar, treballar i viure, en definitiva, és el que fa ella ací a Barcelona. Què tal, Mercè? Molt bé. És això el que fas a Barcelona? És això el que faig a Barcelona, sí, sí. Passejar molt, perquè tinc gos, i realment aquest és un barri ideal per tenir-ne. Hi ha molts espais verds i de seguida veus el mar. I el mar què t'agrada més, i la platja? A l'estiu o a l'hivern? M'agrada més a l'hivern, perquè no hi ha gent. I te'l sents més teu, no? És el teu espai i passeges tranquil·lament i sobretot entre setmana, al matí, que quasi no hi ha pràcticament ningú i és quan ho disfruto més. Ets de venir d'hora, aquí? Bueno... També has de treballar molt d'hora, no? Sí. Per la professió? Treballes molt d'hora o treballes molt tard? O hi vaig molt d'hora, tipus 5:30 del matí, o hi vaig després més tard. Per què vas triar Poblenou per viure-hi? Perquè això, me'n vaig adonar que havia viscut al centre de Barcelona, a l'Eixample, i me'n vaig adonar que la gent de Barcelona viu una mica d'esquena al mar i buscar un lloc tranquil, un lloc on poder aparcar. Important, això, aquí a Barcelona. És important. Un lloc on poder aparcar, un lloc on poder passejar, un lloc on no sigui tant l'impacte de la ciutat, no? Sense tant tràfic i tant d'estrès. A Barcelona molta gent va corrent tot el dia, no? Aquí a Poblenou jo passejo més. Passejo més tranquil, no? Sí, suposo? sí. I en 4 anys has voltat molt per Barcelona? He voltat molt per Barcelona en molts més anys, de fet. Quan vaig acabar l'institut del teatre vaig venir a viure aquí a Barcelona, en un pis compartit, això a l'Eixample, i després, ja quan vaig descobrir el barri de Poblenou, m'he anat movent pel barri i ara estic instal·lada ja en un lloc. Te'l coneixes bé, Poblenou? Sí, Déu-n'hi-do. Em faràs avui a Cicerone? Vinga. Comencem a passejar i em sembla que tens un gosset, no? Tinc un gos, sí. El passejarem? El voldràs veure? Sí, home, t'acompanyo avui a la passejada, si et sembla, i vas explicar-me què és el que t'agrada d'aquest tros de ciutat. I can see clearly now, the rain is gone. I can see all obstacles in my way. Mercè, parlaven de l'anonimat, i potser en un barri passa això, un barri com Poblenou. Que tu, quan t'arribes, ets nova, però en poc temps et fas del barri i llavors ja ets la Mercè. No importa on treballis ni qui siguis. I això passa molt aquí a Barcelona, també, no? I aquí a Poblenou m'hi vaig trobar, no? Que la gent, jo què sé, anava a una farmàcia i em deien Mercè, què vols? Saps? Però no em deien surts a tal sèrie o t'hem vist aquí o t'hem vist allà, no. Em deien pel meu nom, com si em coneguessin, com si fos del barri de tota la vida, i això et fa, no sé, aquesta proximitat a mi m'agrada molt. M'encantaria viure en un poble, el que passa que per la meva feina és difícil, no? Perquè de vegades no en tinc gens i podria estar tranquil·lament a 100 quilòmetres de Barcelona, però si he de venir cada dia i segons a quines hores, dependre del cotxe és un engorro. I aquesta proximitat i aquesta tranquil·litat en aquest barri es troba bastant. Estic en un carrer que pràcticament no passen cotxes. És un micromón dins del gran món. Sí, no, és que és això el que busco. És que quan vaig anar a dormir la primera nit a la casa on estic, vaig sentir els ocellets i vaig dir, perdó, estic a Barcelona. Quin regal, no? Sí. És lo xulo de Barcelona, no, també. A més a més, jo m'agrada molt viatjar, però el turisme de ciutat l'odio, perquè a mi les ciutats no m'agraden gens. No m'agraden gens. I sempre, clar, ho compares amb Barcelona. I tot i que diuen que està molt contaminada i és evident que no estem al mig del bosc, no? Però és una de les ciutats més humanes de les que he vist, perquè és tot molt pròxim, en 10 minuts vius a les afores de Barcelona, però en 10 minuts et plantes al centre, agafes el metro, tens de tot, pots tot el que puguis necessitar a nivell cultural, a nivell
i ho tens tot molt a la mà, no? I aquí és això, trobes la tranquil·litat, a més és molt espaiós, els carrers són amples com a l'Eixample, pràcticament, i trobes la botigueta, Maira. que això m'agrada molt. Vas aquí al carrer de Marià Aguiló, això, la botiga, la bacalleneria, el forn de pa, que tenen pans allò especials més, jo què sé, que si d'espelta, que si de no sé què, saps? És diferent, i no acabes anant sempre al súper. Look all around, nothing but blue sky. Just look straight ahead, nothing but blue sky. Vist el Casino Aliança del Poble Nou, que això és mític aquí a Poble Nou, Sí. i on tu tens grans records. Sí, de fet, aquí vaig assajar la segona obra que vaig fer, però diguem-ne que va ser l'obra que vaig estar des del principi fins al final, no? Que va ser Full Monty, que ho va dirigir el Mario Gas, que per mi era, bueno, per mi és, no era, és un dels tòtems, no?, del teatre d'aquest país, i per mi va ser un somni complet, no? Segona obra que feia, venir aquí amb el Mario, que va ser un procés dur, perquè és un home que és molt exigent, però que realment després els resultats van ser molt bons, no? I veníem a assajar aquí. Vam assajar aquí durant aquella època, que s'assajaven 3 mesos. Clar. Ara això no passa. No. Ara és No, d'aquí no. 15 dies... Ara ens hem estrenem. tornat molt yanquis, en 5 setmanes ja ho tenim fet, això. I en 5 setmanes una obra de text, dius, mira, encara, però un musical vas així. Vas així. Quan vas venir a assajar aquí, aquella primera obra, ja vas ensumar a Barcelona, van ensumar aquest racó que seria teu o no? Clar, va ser el meu primer contacte amb Poble Nou. Sorties de l'assaig, anaves amb una terrasseta. Clar, és que la Rambla de Barcelona a mi m'agrada molt. Però aquesta sí que està més ja... No sé si ho haurem de dir gaire fort, perquè si no vindran tots cap aquí, eh? Sí, no piquem No, gaire. publicitem molt bé, que és una Rambla molt maca, hem de publicitar aquesta Rambla. Sí, és una Rambla molt maca i a més és això, amb molta vida, hi ha terrassetes al carrer, al mig de la Rambla pots venir a passejar, els carrils no són carrils de cotxe, són carrils bici, és fantàstic, és fantàstic. Vens aquí, el diumenge hi ha paradetes, està molt bonic. There was a time when I stayed at home alone. I knew a lot of guys, but none could call my own. Mercè, com et mous per la ciutat? Ets de trepitjar-la molt a peu, vas en bicicleta, utilitzes moto, cotxe, treballes lluny, per tant, no sé... Clar, com que visc en una punta de Barcelona i treballo a Esplugues... Plató estan fora? Sí. Vaig amb moto i, a més de 125 per poder agafar la ronda i l'autopista, perquè si no, no arribes mai. Però a la teva vida quotidiana, quan no treballes, quan tens un moment de relax i surts potser de Poble Nou, o vas Sí. de Poble Nou, com ho fas això? Ets de mirar, observar... Després vaig a passejar molt amb bici. Ah? Això també ho faig molt. I amb el gos no puc mirar gaire. Perquè si no el perds de vista amb ell. No, perquè més que ja m'he trobat alguna vegada que ell ha frenat en sec per olorar, vés a saber què, i he sortit per sobre volant, per sobre de la bici. Però sí, després quan deixo la bici, deixo la moto i no vaig allò com anem tots així, sí que sóc de mirar i de mirar amunt i de dir, ostres, això no, aquell balcó no l'havia vist mai, no? Perquè realment hi ha joies arquitectòniques a Barcelona, pel centre, i això per l'Eixample, i veus de cop i volta un balcó modernista que et quedes com i unes vidrieres i unes... I és aquí la meva ciutat. Sí, sí, sí. No, és que és molt bonica Barcelona. És que vas pel món i dius, sí, però, hosti, és que Barcelona és molt maco, per això també és aquesta marca Barcelona, no? Vull dir, no és gratis, això. Vull dir, és per alguna cosa i és que realment és una ciutat amb una bellesa increïble. I com diries que és la gent de Poble Nou? Els teus veïns, com són? Crec que, no sé què dir-te, són això, de vegades em trobo gent que em diuen ai, nena, tu també ets d'aquí. Dius, no soc d'aquí, però visc aquí des de fa temps i veus això, que són gent de generacions i generacions que viuen aquí. Però és que és això, com que és un barri tan familiar i tan tranquil, doncs jo crec que la gent s'hi sent a gust i no marxa. Això és el que pensava jo de Sabadell sempre, no marxaràs mai d'aquesta ciutat. I mira... Bueno, però està bé anar movent-se pel món, no? Sí, I sí, saber la que la vida veritat. et porta cap aquí, cap allà. És com la teva feina, mai faràs una obra durant 10 anys. No. I tampoc t'agradaria, suposo. No.
Per tant, anar canviant de casa, tu ets fàcil o no, això? Jo anava a trasllat per any. I ara fa 4 anys que estic al mateix I lloc. dius, què? De moment? De moment, Ens quedem? no sé. Sí, ens quedem. De moment ens quedem. Deu ser hora d'anar pel misto o no? Sí? Estàs segura? Sí. Què vols dir? Com és de gran el misto? És molt gros. És així? Bueno, és un gossot, però és bona gent. I quantes vegades el treus al dia? Com que aquí tinc parcs i el puc cansar... puc cansar. Sí, bàsicament es tracta de cansar el gos. Com els nens. Sortim al parc, morim una hora i després ja... Exacte. I després em deixes tranquil·la la resta del dia. El trec 2 cops, però 2 cops llargs. Si puc, una horeta i una horeta, o... És el gos més mimat de Barcelona, ja et dic jo. I això li has buscat un barri com aquest tan maco per passejar, clar. que l'hem d'anar a buscar. No fem esperar, doncs, Ara potser l'arrossegaràs tu, perquè jo no sé si puc amb ell. Welcome to my love. Come on in and make yourself. El Poble Nou forma part del districte de Sant Martí. A finals del segle XIX, aquest era el territori amb més concentració industrial del país, fins al punt de ser conegut com el Manchester català. D'aquesta manera, entre la segona meitat del segle XIX i la primera del segle XX, el Poble Nou va convertir-se en un dels bressols del moviment obrer als Països Catalans. Així va ser com es va consolidar com a barri residencial, obrer i industrial, amb un fort augment demogràfic i l'aparició d'importants nuclis de barraques com el Somorrostro. Sense oblidar el seu passat industrial i obrer, el Poble Nou és ara una de les zones més tranquil·les de la ciutat, ideal per passejar i fer vida de barri. Al Parc Central de Poble Nou, on ens trobem ara, es va inaugurar l'any 2008. Dissenyat per Jean Nouvel, aquest parc forma part del camí particular de la Mercè Martínez i del seu gos, en Misto. I el Misto és l'únic company de pis que tens o en tens més? No, en tinc més, tinc 2 gats. Déu-n'hi-do. I es porten bé? Sí, al principi va ser una mica difícil, però va arribar que ja els gats eren grans i, clar, era un intrus i no el bufaven, l'esgarrapaven, de vegades em venia amb una ungla clavada aquí. Que dur, pobre. Però ja vaig veure que el primer hivern es reconciliarien. Va venir el fred i van dir que calentor, que és aquesta cosa tan grossa. I són amics. Sí, són amics, són amics. És un bon barri i una bona ciutat a Barcelona per tenir gos? La gent que sou amants d'animals? Aquest barri sí. Aquest barri sí, de fet, i a més fas molts amics tenint gos. És veritat, és molta vida social. La gent que té animals ho diu, Sí, Sortir perquè a passejar el gos surts. És que, vulguis que no, t'obliga a sortir. Si no, també estaries molt enclaustrat a casa. Aquest parc, justament, està basant molt en la vegetació. Sí. Veus, està tot posat com perquè es vagi construint aquestes cúpules amb la vegetació, amb les enfiladisses i tot això. I bueno, aquest parc a mi m'agrada molt. És un bon lloc, un parc com aquest, per estudiar un guió de tele o de teatre? Sí, moltes vegades hi he anat. Com ho fas tu això, a veure? Què fa un actriu com tu? M'emporto el gos, li deixo la pilota que s'entretingui. El Misto ho va fent? I jo m'asseca la gespa. Què li dius d'esta ciutat, a Barcelona? Què li dec? Què li dec? Doncs que m'hagi donat l'oportunitat de fer-ho i jo sempre dic que mentre tingui feina a Barcelona no me'n aniré fora i porto 12 anys. Però costa viure bé a Barcelona perquè ja sabem tots que és molt car i pagues una mica per respirar, no? Però sí, de moment me n'estic sortint i no tinc cap necessitat d'anar-me'n a Madrid on va tothom, no? Madrid, massa ciment, no hi ha mar. No hi ha mar. A Madrid no tenim mar, nosaltres tenim mar. No hi ha mar, a mi Hi ha parcs, hi ha m'encanta mar. fer submarinisme. T'agrada molt? Molt, molt. I això, faig vacances per anar a fer submarinisme, per anar-me'n a veure això, a veure allò. Aquest any he vist un tauró balena. Vaig enamorar, em vaig enamorar. Doncs ens el vam trobar així de casualitat, perquè a més és un lloc que sempre diuen si hi ha sort vol dir 2 cops l'any, Surt aquell senyor a surt el passejar. tauró balena. I vam tenir molta sort, i és que no ens ho esperàvem gens. On vau fer? A Tailàndia, a Koh Tao. Impressionant, impressionant. Veure aquell bitxarraco que feia... Era petit, Era petit, feia 5 o 6 metres. Però és majestuós, amb una tranquil·litat, una pau. És brutal, el submarinisme.
Amb els Jocs Olímpics del 1992 es va iniciar la gran transformació del barri, sense oblidar el seu passat industrial i la gran història que trobem darrere dels seus equipaments actuals. Aquest és el cas de l'antiga fàbrica tèxtil de Can Felipa, que avui en dia s'ha convertit en un centre cívic i que des del 1991 acull l'Arxiu Històric del Poblenou. Antigament, aquest arxiu estava ubicat a l'Ateneu Popular La Flor de Maig. La plataforma en defensa de la Flor de Maig està lluitant a l'actualitat per recuperar de nou aquesta antiga cooperativa i Ateneu del Poblenou. Però d'espais que ens remeten al passat industrial d'aquest barri n'hi ha uns quants més. En aquests terrenys hi havia antigament una fàbrica tèxtil dedicada al fil de llana. Ara l'ocupen diferents estudis artistes que des del 1990 comparteixen aquestes instal·lacions on encara hi podem veure una de les xemeneies de l'antiga fàbrica, que dona el nom al recinte. Mercè, de no haver estat actriu, a què t'haguessis dedicat? Què t'hagués agradat fer a la vida? Doncs no sé per què no m'ho he plantejat mai, no m'ho vaig plantejar mai, perquè tota la vida la vaig encaminar a fer això. O sigui, ja des de ben petita jo deia amb la meva cosina que ens en volíem anar a Hollywood. Oh! I és una assignatura pendent Hollywood o no? No. Quan ets aquí dius, soc aquí, faig el que faig aquí i ja Saps està. què passa? Que arribes a la conclusió, sí que al principi ho encares molt a la teva carrera i només penses en la carrera i que faries el que fos per la teva carrera. Què, et protestes? Però ara mateix el que vols és ser feliç. Què passa? Senta algú al mig, tu, que deixeu-lo fer. Suposo que la teva vida comporta un plus d'estrès bastant important. El teu moment Sí. de... puges en un parc com aquest, és a Poblenou, és a casa... On t'agrada fer a tu aquell... Parem, aquell parèntesi. És que saps què passa? Que és una feina que suposo que deu ser molt com la teva. Quan tens feina, en tens molta. Moltíssima. I a més les agafes totes. I de vegades et trobes que estàs treballant 20 hores al dia i que no has tingut ni un moment per tu, no? I quan no en tens, també estressa, perquè no en tens gens. I la hipoteca va baixant cada mes. Sí. Per tant, sí, és això, t'has d'agafar els petits moments. Ara m'he fet un hortet a casa del meu nòvio i em desestressa molt estar sota l'aigua perquè és un moment que estàs enfocat amb el que estàs enfocat i no et pots distreure amb res perquè és un esport de risc, també, en certa manera. I t'obliga molt a estar allà, a fixar-te amb la respiració, és una mica ioga. Algo entre los dos. Sin querer nace una ilusión, tiemblan de emoción, bella y bestia así. Mercè, tu has fet molts musicals. És un gènere que t'agrada, Sí, que en gaudeixes molt, no? Perquè cantes Sí. bé, a més, i t'agrada cantar, no? sí, trobo a faltar cantar. El gènere musical depèn de l'obra, depèn molt de l'obra, depèn molt de l'autor, perquè hi ha musicals molt i molt primets, que com a actriu després m'avorreixo molt. Però si el musical té una mica de xitxa, bé, és que si no en té, me la busco, també. A veure, tu... Home, jo t'he vist Si no- allà fent de senyora Potts, per exemple. O també el T'estimo. T'estimo A priori, la senyora Potts no tenia xitxa, però va venir un director americà que em va saber treure l'entrellat del personatge i vaig dir, vale, doncs sí, perquè jo pensava, com m'he d'estar un any sencer fent això, saps? Oi, estaves estupenda. Ja, però per això, perquè vam agafar i vam rascar una mica i el tio em va deixar fer bastant la meva i ens vam entendre molt. La vampira del Raval, parlem-ne, perquè sé que has treballat molt a gust, Sí, i és una obra una mica especial. Vam fer una molt bona pinya, i fora de càmera parlàvem de si pots conservar tots els amics. Aquí intento conservar gent perquè realment m'he trobat gent que com que han vingut mal dades a dintre de la companyia perquè no tenien públic durant un temps i, a més estàvem lluitant una mica contra remolc
de lo que és el pressupost musical, no? Anàvem tots amb unes pardenyes, vull dir que no... Doncs vam fer molta pinya i jo què sé, si vols he quedat amb l'Andreu Gallent, que és el pianista. Ara avui? Sí. No, Això és lo de la pinya que em deies. És que hem de parlar una mica d'uns temes així de futur. Projectes de futur? Sí, volem fer un concert. No sabem ben bé, és molt incipient, no sabem ben bé com encarar-lo, però he quedat amb ell al Zúrich, si vols. Home, al Zúrich, vinga, al Zúrich. Jo recordo la primera vegada d'arribar a Barcelona em quedava tothom, que deies... Home, és el lloc de trobada. Sí, que dius també per trobar-te allà. Al Zúrich o no? Primera cita no. No, ho amb amics. Vull dir, la primera vegada que vas arribar a Barcelona i vas quedar al Zúrich, recordes aquella sensació? Perquè jo la recordo. Sí, d'estar a la gran ciutat. Sí. On tothom allà? Sí, a més és això, que hi ha tanta gent que queda al Zúrich que després és difícil trobar-te. Complicat, perquè dius, home, per quedar per anem tirant si vols, no facis tard. Deixarem el misto a casa, primer. Sí, vinga, doncs passem a casa, deixem el misto i anem a veure com en aquests projectes. Jo faré un cafetó, no us molestaré gaire, però així, ja que us estic allà... Hòstia, a buscar una exclusiva. Ever since we had been on a glass in Khyber's Cafe. El Cafè Zúrich ha estat punt de trobada de barcelonins i també dels que visiten la ciutat per primera vegada. Aquest cafè, de finals del segle XIX, s'ha convertit en tota una institució per la vida d'aquesta ciutat. El Zúrich ha sabut conservar la seva personalitat d'espai de reflexió, gràcies a les seves tertúlies i trobades. Després del seu tancament per construir l'espai comercial, el Triangle, es va tornar a obrir mantenint una continuïtat que recorda l'ambient bohemi i pintoresc d'aquest mític cafè. Mercè, ja som al Zúrich, al vell mig de Barcelona. Lloc mític de trobades. No, és el lloc de trobada amb majúscula. Amb majúscula? Amb majúscula. On quedem? Al Zúrich. És que no hi havia altra opció. Quan ets de fora... I a més això, crec que potser és una cosa més dels que som de fora de Barcelona que els de dintre de Barcelona. És això, era el lloc que coneixies, després des d'aquí podies anar a qualsevol lloc. A més, clar, sorties de la boca dels catalans i ja està. I et plantaves al Zúrich. Començaves a estimar aquesta ciutat, és veritat, eh? Sí. Perquè és com, quan surts d'aquí dius, això ja és una altra cosa, eh? Sí, perquè quan era petita, jo el record que en tinc, quan era petita era això, anava a casa de la meva tieta àvia i recordo aquella Barcelona negra, fosca, bruta, i jo mirava, això, aquí no m'hi trobaran mai. Mira, l'Andreu. Andreu. Hola. Què tal? Com anem? Molt bé, com estem? Bé, l'Andreu. Tot bé? Molt bé, Sí? molt bé. És que em mires molt bé, eh? M'he afegit aquest cafè vostre perquè vull que em parles de la Mercè. Bueno. Però bé, Ara es veurà això, anem cap a dins. Sí, Ara es veurà si m'has de parlar bé o malament, O sigui que... Andreu, ara parlàvem amb la Mercè, dels seus primers records de Barcelona. Ella em deia que és la Barcelona fosca, així més negra de l'Eixample, no? Per negra la vampira del Raval, Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. Una obra allò contundent i dura, però us heu passat molt bé. Sí. A veure, ella feia un paper que vull dir, era una assassina de nens, no? Ella, clar. Ella, aquí on la veus, que sembla tan bona dona. Però no, ens ho vam passar molt bé. Va ser un projecte... Bueno, vam disfrutar molt fent-lo. en vam viure de tots colors. Sí, s'ha de dir. A veure, és que va ser un cúmul de coses. O sigui, ja vam arribar a l'estrena molt precipitat, tot plegat. De fet, ens vam conèixer... Explica com ens vam conèixer. Ens vam conèixer aquí al costat, al Poliorama. Pensava que d'aquí al Zúrich... No, però... Gairebé. El Poliorama. Sí, perquè era on estàvem assajant les funcions de la vampira i ella es va incorporar 10 dies abans de fer l'estrena, possiblement. Llavors, clar... I vaig arribar amb la maleta, venia de València, de la teva terra. Venia de fer un bolo de València que li havíem enviat les cançons i el text i tot això, però què, 4 dies abans, potser. I jo no me n'oblidaré mai d'allà, o sigui, a la sala d'assajos del Poliorama, la Mercè, corrent amb la maleta. amb tots els papers tirats a I tu terra. has pensat, no ho sabrà fer... Què vas pensar? Digues la veritat. No, al contrari, quan va començar a cantar vaig dir, ja està. El tenim guanyat. Ja Havia està. fet deures, Havia estudiat. Com a professional, com tu l'has vista, no? Com és com a professional la Mercè i com és també com a persona. A veure, com a professional, vull dir, jo crec que és... O sigui, per treballar amb ella és fantàstic, no? O sigui, no dona gens problemes, al contrari. I jo era el director musical de la vampira, no? Llavors, o sigui, almenys pel que per mi era, cap problema. O sigui, es canta genial, té una musicalitat excel·lent, no? O sigui, treballar... Després la veus actuar i dius, hòstia, és que a més és que és una actriu que se supera funció darrere funció, no? Per tant, vull dir...
jo crec que professionalment és el que ja pot veure qualsevol espectador, vull dir, és una gran professional. Com a persona, doncs, què dir? Vull dir, Una estúpida. és una estúpida integral. Una cosa que fa que a mi m'agrada molt és que riu molt i s'encomana aquest riure. Això dona bon rotllo, tu d'entrada per treballar, eh? Riu molt i té molt sentit de l'humor, vull dir, que saps? Que s'ho pren tot amb molta... Vull dir, és molt intel·ligent, la Mercè. I ara esteu els dos allà... No m'has acabat d'explicar ben bé el què, però esteu en un projecte els dos... Sí, tenim ganes de fer alguna cosa junts, ja quan vam acabar ja ho havíem dit alguna vegada, però això, és que estem en una època bastant difícil i el telèfon no sona. Jo estic a la Riera, però una mica tens el mono de l'escenari i sobretot tinc mono de cantar, no? I hem decidit fer un concert, així, un espectacle, però més aviat tirant cap a la part musical que no pas cap a la part teatral, poder. Hi ha algun teatre que us agradaria en concret, o lloc, o sala, de Barcelona? Perquè aquí sí que tenim un ventall ampli de llocs per triar i per fer. Saps què passa? Que a Barcelona estrenar un espectacle ara mateix necessites molts diners i molta inversió, ni que sigui només per publicitat. Tornar cap aquí, o què? De moment començarem com bonament puguem. Va, però faig una pregunta diferent. Tu, com a músic, i tu, com a actriu, si poguessis triar, Andreu, quin seria el lloc a Barcelona que tu diries jo si pogués estrenaria aquí? Somiem, que això somiar és gratis. Home, doncs si hagués de triar una sala que em fes il·lusió, un teatre històric com el Romea estaria molt bé, per exemple. I per tu? El Poliorama, perquè va ser el primer teatre que vaig trepitjar de manera professional i no l'he tornat a trepitjar i en tinc molt bon record. Molt bon record. Us deixo fer. I és que m'he perdut amb aquesta conversa. Sé que veniu a parlar de negocis i de feina. Jo per al refres us deixaré, o sigui que si heu de fer alguna cosa, ja podem brindar, per aquest projecte. I fins aquí el camí particular de la Mercè Martínez pels racons de la seva Barcelona. Una noia de poble, diu ella, que fins que no va arribar al Poble Nou no va trobar el seu lloc en aquesta gran ciutat. Potser per això, la Mercè sempre té un somriure als llavis i encomana la seva passió per aquest petit poble, el Poble Nou, a dins d'una gran Barcelona.